Any other nomination? Viure en una democràcia no és només anar a votar. Hi ha d'altres mecanismes que fomenten la implicació de la ciutadania i un d'ells és el pressupost participatiu. La primera vegada que es va fer servir va ser l'any 1989, a la ciutat de Porto Alegre, al Brasil, on hi havia tantes coses per fer i tan poc pressupost que el govern va decidir preguntar-li a la gent com volia que es gastessin els diners. Gràcies a això, es van arreglar els carrers i van fer més parades d'autobús, justament el que la població volia. Després de Porto Alegre, desenes de ciutats d'arreu del món van imitar el seu exemple i per primera vegada en la història del nostre país, una parròquia agafarà aquest mateix camí. Serà Ordino que amb una partida de 50.000 euros preguntarà al seu veïnat en què vol invertir part dels ingressos. No tenim un gran avantatge, jo diria, que som una parròquia petita des d'aquest punt de vista, per tant, hi ha molta proximitat amb els ciutadans. Diguéssim, jo em passejo cada dia pel carrer, et creues amb moltíssims ciutadans, els ciutadans et transmeten els seus neguits i, per tant, hi ha aquesta facilitat de copsar aquest pols seu o els problemes que puguin tenir els ciutadans i és molt, molt més fàcil, no? Des d'aquest punt de vista, és un element més amb el qual fem participar tot el ciutadà i, per tant, jo crec que és una cosa positiva, no?, que se sentin ben representats. I si es mira des d'un altre punt de vista, el pressupost participatiu és una oportunitat per donar veu a tots aquells electors que no van votar el partit que governa. I qui sap, potser la seva proposta surt finalment escollida. A veure, de fet, podrà participar-hi tots els ciutadans majors de 18 anys i podran participar-hi amb qualsevol iniciativa des del punt de vista, jo diria, ambiental, inversió, pel que fa a qualsevol petita construcció. El límit, evidentment, és el pressupost, com deia, els 50.000 euros, i a partir d'aquí totes les idees que es plasmen seran benvingudes i després ja hi haurà un equip tècnic al qual el que farà és valorar aquestes propostes i executar-les. Si fem números, 50.000 euros representen una part molt petita del pressupost global del comú. Però es tracta d'una inversió en qualitat democràtica que reforça el vincle de la ciutadania amb la gestió dels seus recursos. És molt subjectiu, no?, en funció del projecte que hi hagi, però és evident que hem de marcar una xifra i és evident que hem de marcar una xifra amb la qual, diguéssim, sigui sostenible dins d'aquest pressupost del comú, no? I l'important és que el ciutadà es senti també representat, no?, solament a la campanya electoral, quan tots els polítics anem a veure, finalment plasmem les idees en un programa i al final el programa més votat és el que s'executa, no? Que hi hagi una inversió o algun esdeveniment que estigui endavant gràcies a la seva participació. I quan començaran a dir-hi la seva als ordinencs? Doncs del 3 de desembre al 17 de gener es podran presentar les propostes. Després, un equip d'assessors farà una preselecció d'idees que es podran votar fins al 24 de febrer, el que vol dir que al març el projecte guanyador ja començaria a ser una realitat. A més a més, aquest procés és un procés que es farà d'una forma telemàtica, des del punt de vista es farà a través d'una pàgina web, a través de les xarxes socials. Per tant, jo penso que és un moment idoni per poder-ho fer, ja que tots diria que molta més gent i molts més ciutadans ens hem adaptat ràpidament a les noves tecnologies. Per tant, aquesta serà l'eina més important a l'hora de poder copsar aquestes necessitats dels ciutadans i, per tant, penso que és un bon moment i també ajudarà una mica a canviar una mica aquests mals pensaments que tenim últimament des d'aquest punt de vista, sobretot pel que fa a la pandèmia, no? Pensaments negatius, intentar convertir-los en efectes positius. Hi ha moltes maneres de votar un pressupost participatiu, però el d'Ordino es basa en el sistema que des de fa 3 edicions efectua el govern. Sigui com sigui, qualsevol proposta que beneficiï la població és benvinguda. A veure, a mi el que m'encantaria és veure propostes relacionades amb el patrimoni natural i amb el medi ambient, no? Finalment és una mica el nostre actiu principal a la parròquia. Per tant, qualsevol proposta que vagi encaminada des d'aquest punt de vista, doncs jo penso que serà benvinguda, no? Tot i que al final acabarà sortint la votació popular, com deien, i els ciutadans són els que elegiran, no? Les dades del país confirmen que el compromís de la ciutadania amb els pressupostos participatius ha anat creixent amb els anys.
Que cada vegada hi hagi més gent que s'hi vulgui implicar demostra que el sistema funciona i que té un efecte real sobre la població. I és que el ciutadà, si vol, sempre tindrà l'última paraula.